Alumnes, profes i famílies, el pròxim dissabte 6 d'abril celebrem el Dia Mundial de l'Activitat Física sota el lema Mou-te i viu feliç. Des del CUI Rodés us proposem un competitiu repte per fomentar l'activitat física. Us animem a participar sumant quilòmetres, corrent, caminant o pedalant. Des del dilluns, dia 1 d'abril, fins al divendres, dia 5, podreu aportar quilòmetres a aquest repte. Sí, i el diumenge, dia 7, sumareu punts extras participant en la 5a cursa solidària contra el càncer que organitza l'alumnat de tercer d'ESO. Podreu participar-hi en modalitat individual o per equips en una de les 5 categories: primer i segon cicle d'ESO, ensenyaments postobligatoris, professorat i PAS o famílies. Anima't a sumar quilòmetres per una causa solidària i celebra amb nosaltres el Dia Mundial de l'Activitat Física. Fins dimecres, dia 20 de març, apunta't i participa. Trobareu més informació al panell de l'entrada de l'institut o preguntant a les companyes del Departament d'Educació Física. Quilòmetres en acció, ens movem, creixem i celebrem junts. No t'ho perdis!